Estratègia, silenci i concentració. Així comença el torneig d'escacs més importants de Catalunya, i és que el Centre Cívic en la Salut acull durant tota aquesta setmana el 36è Open Internacional d'Escacs Ciutat de Badalona, un esdeveniment esportiu que congrega més de 200 persones procedents de tots els continents i en el qual hi participen grans mestres d'escacs i mestres internacionals, aficionats i gent federada. Des d'Alemanya, França i Cuba, entre d'altres, el campionat és ja tot un reclam pels amants dels escacs. Una iniciativa que porta anys d'història a Badalona gràcies al treball del Club d'Escacs de Centre Sant Josep i que any rere any es consolida com un dels més importants campionats de Catalunya i del món. És un bon esdeveniment per la ciutat de Badalona i a més s'assembla molt amb el que som. Som una ciutat on hi conviuen 99 nacionalitats diferents i jo crec que a través dels escacs la metàfora que hem de fer servir o que és la bona és dir que aquí dintre, en aquesta sala, hi ha una mica el respecte cap als altres i un llenguatge universal a través del joc i que penso que ens fa ser millors com a ciutat. Així, des del dia 2 i fins al 10 d'agost, els millors jugadors d'escacs es disputen el títol, dins d'unes jornades que estan perfectament organitzades perquè tot surti el millor possible. I segueix les regles d'un Open d'aquests. Són 9 jornades i cada jornada comença a 4:45 fins a les 9 cap allà. Cada jugador té una hora i 30 minuts, més un increment de 30 segons per cada minut. Els quatre primers taulells, que són els dels més bons, doncs tenen una connexió i es poden veure per una pantalla gegant en via digital. A veure, el grup B inclou jugadors que comencen des del 1700 d'ELO, que és el més baix, fins al 1999. I aquí hi ha un tall, aquí acaba el grup B, i aleshores comença el grup A, que comença des del 2000 fins a dalt de tot. Va pujar en 2000, 2100, això en diferents graus, i en tots els altres jugadors. Hi ha premis per al grup A, per al grup B primer, segon, més el trofeig. I és que l'Open Internacional d'Escacs que es viu a Badalona és tot un exemple de dedicació i empenta. Tots els jugadors coincideixen en el respecte, la dedicació i la concentració, vinguin d'on vinguin. Hay varios grandes maestros de gran nivel y la lucha seguro va a ser más difícil que el año pasado. Hello, my name is Charles. I come from France. I'm doing the chess tournament in Badalona. I've played chess in competition for 7 years. Yo me enseñaron a jugar y me enganchó, la verdad, me gustó mucho y poco a poco te vas metiendo, jugando torneos y la afición crece, ¿no? And I come from Germany, near Munich. Where I just finished my studies and now I'm playing kind of semi-professional chess. I don't know. És una cosa familiar. De fet, al meu pare ja li agradava molt els escacs i havia estat a la Junta de la Federació Catalana d'Escacs durant molts anys i aleshores jugava en un altre lloc, que no era Badalona, perquè ell era originari de Sant Boi de Llobregat. Llavors era el president i d'alguna manera l'alma mater del Club d'Escacs de Sant Boi de Llobregat, ho va ser durant molts anys. No? De fet, ara, ara ja fa quants anys que es va morir, i a Sant Boi existeix un trofeu, que es diu un torneig d'escacs, que es diu Memorial Mateu Chalmeta, precisament, en honor al meu pare. Però sí que el cosa té aquest Open, que ho fa tan divers, és la participació de gent de totes les edats. I és que a les taules de joc hi ha molts nens i nenes que marquen tendència. És el cas de l'Àlex Jareño, un nen de 12 anys que a la primera ronda ja ha sigut capaç de competir amb una gran mestra dels escacs. La seva mare explica els seus inicis. Era molt petit i a casa teníem un tablero allà a la tauleta de centre i al menjador i tenia molt l'interès per aquelles peces de metacrilat i jo pràcticament que mai no el deixava jugar perquè era per adornar. I veient que tenia tant d'interès, doncs amb 5 anys vam demanar-li t'agradaria d'aprendre, ens va dir que sí, i així va començar. Però al voltant de l'Open d'escacs hi ha una forta tradició i una gran història. Abans, a la millor, hi havia a l'Open hi havia un mestre o dos mestres internacionals o grans mestres, però ara ja n'hi ha 10 o 12 en cada torneig. Jo ja porto ja més de 50 anys en el Club d'Escacs Sant Josep i he estat 30 anys com a president
i ara estic com a vicepresident perquè jo ja començo a ser una mica gran i el Manel s'ha posat al meu lloc. Així, des del primer dia, els taulells de joc s'omplen d'estratègia, de jugades inesperades per l'adversari i de resistència davant la possibilitat de perdre la jugada. Serà el dia 10 d'agost quan es farà l'entrega de premis.